Nacions Unides té dos tipus de mecanismes en funció del tipus de conflicte pel control de l'energia del qual estiguem parlant. Realment, sota aquesta denominació, conflictes pel control de l'energia, hi ha, d'una banda, els conflictes que impliquen una disputa per la sobirania i que, per tant, tenen a veure amb l'accés als recursos energètics, i, d'altra banda, un altre tipus de conflicte, que és el que està relacionat amb la gestió, el control o l'explotació dels recursos, però que no inclou una disputa de la sobirania. Pel que fa als primers, Nacions Unides disposa de tot un mecanisme que és el que té a veure amb la resolució de conflictes generals, generalment de tipus armat, que són les operacions de manteniment de la pau i tota aquesta tasca que, via declaracions, via tractats internacionals, està adreçada a resoldre els conflictes existents. Pel que fa als altres, aquí l'actuació de Nacions Unides sí que és una mica més limitada, perquè d'altra banda estem parlant d'uns conflictes més innovadors o més nous dintre del sistema internacional i Nacions Unides té una funció més mediadora o facilitadora mitjançant declaracions o mitjançant aprovació de textos que més aviat són recomanacions, com ara la cerca de fonts alternatives d'energia o l'explotació de recursos tenint en compte el principi de desenvolupament sostenible o la resolució pacífica de controvèrsies que tenen a veure amb l'energia. Però, diguéssim, aquí l'actuació de Nacions Unides és més aviat indirecta, més limitada. Un context molt general, sense mencionar cap conflicte concret, on Nacions Unides ha tingut un paper cabdal va ser, per exemple, a principis dels anys 80 amb l'aprovació de la Convenció sobre el dret del mar, una convenció que es va aprovar al si de les Nacions Unides, que va impulsar la pròpia organització i que ha permès resoldre, tot i que no de manera definitiva, tots aquells conflictes que entranyen una reivindicació de la sobirania que està vinculada al mar, és a dir, de l'espai que té a veure amb el mar, amb el mar territorial, amb la plataforma continental. És una convenció que no anava adreçada a cap conflicte concret, però que ha permès resoldre molts conflictes, com ara alguns que tenen a veure amb el mar del sud de la Xina o, més recentment, els conflictes que estan vinculats a l'Àrtic o fins i tot altres conflictes que estan relacionats, per exemple, amb la relació entre Espanya i el nord d'Àfrica pel que fa als recursos energètics. Bé, Nacions Unides, de nou, en aquest context, tot i que està cridada a jugar un paper fonamental, el que podrà fer dependrà del que vulguin els estats. Nacions Unides, des de la seva Secretaria General, sí que ha fet crides de manera bastant reiterada a l'explotació de recursos energètics diferents dels tradicionals i sobretot una aposta pels biocombustibles i per altre tipus de fonts d'energia més respectuoses amb el medi ambient, d'acord amb aquest principi que deia abans del desenvolupament sostenible. També, via el Programa de Nacions Unides pel Desenvolupament i d'altres agències del sistema de Nacions Unides, dur a terme activitats pròpies, projectes que serveixen per afavorir l'ús i per explotar aquestes fonts d'energia alternatives. Però actualment encara no disposem d'un tractat internacional que obligui a tots els estats per limitar de manera molt clara el seu ús i abús de les fonts energètiques tradicionals i que els obligui alhora a buscar, a cercar fonts d'energia alternatives. Això ho podem veure, tot i que inicialment és un tractat que no directament està adreçat a això, per exemple, en les negociacions que tenen a veure amb l'ampliació, amb la renovació del protocol de Kyoto, on clarament els estats no arriben a acords i aquí la funció de Nacions Unides és facilitar, tractar d'unificar posicions, però no pot anar més enllà d'això. Jo crec que es pot i es deu jugar dintre de les Nacions Unides el futur, sobretot la resposta de la comunitat internacional davant del que pugui passar a l'Iran. Hem de tenir en ment quina ha estat l'experiència del recent conflicte de l'Iraq, que segurament tothom recordarà, i quin paper o quines dificultats es va trobar a les Nacions Unides per poder jugar el paper pel qual havia estat cridada. Alguns països van decidir unilateralment que el Consell de Seguretat no era un tràmit necessari per poder legitimar la seva decisió i van decidir optar per unes altres vies. Això va generar una certa crisi internacional, afortunadament avui resolta, però jo crec que sobretot ens ensenya que Nacions Unides ha de jugar un paper fonamental si volem que les nostres decisions tinguin legitimitat i puguin ser duradores. Això implica, en el cas de l'Iran, que tota decisió impliqui o no l'ús de la força, que jo crec que ara de moment està bastant llunyà, ha de passar per Nacions Unides, ja sigui pel capítol 6è, que segurament seran mesures de pressió diplomàtica i de prevenció diplomàtica, com, si arriba al seu moment, el capítol 7è, que
inclou l'ús de la força. Sigui com sigui, el Consell de Seguretat i per extensió també l'Assemblea General han de jugar i segurament jugaran un paper fonamental.